històrics, tot i que no ho diu literalment, però s'interpreta que no són aplicables a Catalunya en matèria del concert econòmic, que només són aplicables al País Basc i Navarra, i que els drets històrics a Catalunya són la llengua, el dret civil, les institucions, els aspectes culturals i poca cosa més. La sentència del Tribunal Constitucional de fa 2 anys que liquidava l'Estatut així ho va deixar clar, per tant, no hi pot haver constitucionalment, en la Constitució vigent, un model de concert aplicable a Catalunya o fora del País Basc i Navarra. Dit això, per tant, assemblar-te als altres. L'única manera que s'hi aproxima pot ser, de fet a la pràctica, Catalunya, com el País Valencià i les Illes, són comunitats autònomes de règim comú. Vol dir que es regulen per la llei orgànica de finançament de les comunitats autònomes. I en el marc de la LOFCA, en la qual un dels organismes que intervenen en les decisions que es prenen de totes les comunitats autònomes és el Consejo de Política Fiscal i Financiera, que no és executiu, però és que fa els informes precedeixen els acords que ha d'adoptar el Consell de Ministres o el Congrés, i tot el procediment jurídic realment del pacte fiscal consisteix en dir el Parlament de Catalunya segurament prendrà una iniciativa legislativa que consistirà en proposar al govern de l'Estat que modifiqui la llei orgànica de finançament de les comunitats autònomes per tant, majoria absoluta del Congrés espanyol, per tal que la mateixa llei orgànica, la mateixa majoria política espanyola excepcioni Catalunya del règim comú amb un mecanisme que segurament consistiria en la cessió de tributs. La cessió de tributs és reversible, evidentment, te puc cedir, que després te puc recuperar en qualsevol moment, cedir l'IVA, l'IRPF, l'impost de societats, etc. Per tant, segurament s'articularà així en el millor dels casos. I cedir tributs vol dir que la titularitat del tribut, de la potestat reguladora del tribut, és de l'Estat, originàriament, per tant, de la mateixa manera que t'ho han cedit, t'ho poden recuperar en qualsevol moment. No es pot blindar, no es pot garantir la permanència, ni l'estabilitat, ni els trets, ni tan sols els trets de bilateralitat que té el concert basc i navarrès. Per tant,